Òscar, calia una pandèmia per descobrir una altra forma de treballar? Hola, David. Interessant pregunta. Imagino que parles de... refereixes a treballar en remot i, bueno, tota aquesta vessant que va haver-hi i d'allò. Clar, jo ara faré una mica el gallec i et respondré amb una altra pregunta, que és... Vull dir, realment s'ha arribat a entendre el que és treball en remot? Què vol dir? Perquè ara que ha passat la pandèmia, moltes d'aquestes empreses que es van veure forçades a permetre que la gent treballés des de casa seva estan girant cua, s'estan fent enrere. El qual a mi em fa preguntar-me què vol dir, no? Realment treballar en remot, quins són els beneficis que ofereix, tant pel treballador com per les empreses, i per què no hi ha aquesta obertura de mires, no?, al treball en remot. Jo, la manera com ho veig és que durant la pandèmia, òbviament, va haver una necessitat urgent de trobar una altra manera d'organitzar la feina, de continuar treballant. Clar, òbviament, si parlem, en aquest cas, des del punt de vista d'empreses on la presència física no és necessària, com les empreses de tecnologia majoritàriament són, aquesta transició tàctica o aquesta transició ràpida va ser molt, molt, molt fàcil. Bàsicament, tot el treball que s'estava fent cara a cara doncs es va passar fent remot. Però com tu dius, les empreses que abans de la pandèmia ja treballaven en remot o d'una manera més distribuïda tenien desenvolupades algunes rutines i algunes maneres de fer que moltes de les empreses que van reaccionar d'aquesta manera durant la pandèmia no van dedicar el suficient temps a adoptar. I això ha acabat, doncs, òbviament, generant força frustració entre la gent que ha de patir el treball més asíncron, sense tenir les eines adequades, i, òbviament, també ha fet veure algunes d'aquestes empreses que no ha estat una manera de treballar molt sostenible a llarg termini per diversos motius. Pot ser per motius de necessitat de control, pot ser per motius de que han vist que realment hi ha un impacte a la feina feta. Tot això no s'està parlant massa, simplement s'està seguint una mica aquest joc d'imitació en el que ens trobem força vegades, per desgràcia, i crec que d'aquí és on plora la criatura. Bàsicament, de no haver fet els deures que hi havia darrere de fer feina d'una manera distribuïda. Sí. O sigui, torno a d'abans, no?, el que deies, d'entendre bé què significa treballar en remot et permet planificar, et permet preparar-te i et permet d'allò. Per mi treballar en remot és el que com començava, no? No significa permetre a la gent treballar des de casa. Treball remot vol dir canviar la mentalitat, entendre realment que el treball i la presencialitat a vegades, i tornem, no?, acotem una mica el sector tecnològic, que crec que és on tenim més experiència. O sigui, no van lligats. O sigui, presencialitat i entrega i delivery no van junts de la mà. Saps? O sigui, hi ha moments en els quals sí, pots necessitar presencialitat, poden ser moments puntuals en equips de desenvolupament, quan has de parlar, prendre decisions, sessions més llargues i tal, però realment, per mi, com algú que 4, 5, 6 anys abans de la pandèmia ja portava molt de temps treballant en remot, de casa, amb equips distribuïts per Europa. Clar, vull dir, mai he tingut aquella necessitat de no, ens ajuntem tots cada dia, fem allò. És una qüestió de canviar la perspectiva, no? Què necessito per treballar, per entregar, entendre bé quins són els objectius, no? I això crec que és important, i sobretot estar en un entorn que confiï. O sigui, la confiança és clau. Jo
no paro de sentir, i a part ho he vist en cercles no tecnològics, el fet de volem que tornem a l'oficina perquè així estem tots junts i tal. Això no és un argument. O sigui, no és un argument de pes per canviar una mentalitat que a molta gent li ha permès alguna que en el dia a dia, sobretot amb treballadors que ja tenen una edat com nosaltres, alguns tenim famílies, no tal i qual, ens posa la nostra prioritat com és algo com la conciliació. O sigui, el poder tenir la flexibilitat de treballar en remot ens permet algo tan senzill com portar els nostres fills al col·le cada matí. I per mi, aquest, i això potser ens obre el camí per un altre episodi, no? més endavant, per mi aquest és el perk més important que una empresa em pot oferir. Conciliació. Poder passar temps amb la meva família, amb els meus fills i distribuir-me el temps com jo vulgui. Sí, estic molt d'acord i m'agrada una mica que parlem del concepte organització de la feina més enllà de remot o no remot. Hi ha una cosa que, òbviament, cada persona és diferent, però hi ha una cosa, si miro una mica en la meva carrera professional, puc assegurar que he tingut èpoques de productivitat màxima a la feina, on he pogut fer moltes coses, han sortit les coses força bé, on s'han tirat iniciatives endavant, i gairebé mai hi ha hagut una correlació amb una feina de 9 a 5, o gairebé mai hi ha hagut una correlació directa amb aquests rituals que des d'algun punt de vista empresarial o de recursos humans de vegades se'ns obliga a fer, per dir-ho d'alguna manera. La correlació ha estat quin era l'entorn, quin era el moment de treball, quin tipus de comunicació hi havia entre els equips, estàvem alineats, anàvem tots a una o anava cadascú per la seva banda. Això poc té a veure amb treballar 8 hores al dia i qualsevol persona que hagi treballat, per exemple, en el món del software, sabrà que de vegades en 3 hores inspirades pots arribar a tenir molts més resultats que en 3 dies de feina mal feta. Per tant, el món de la flexibilitat és un tema que bé, algunes empreses, la pandèmia es va obligar a acceptar aquesta flexibilitat i per molta gent ha estat també una obertura de mires i una obertura de possibilitats que ha permès que puguin tenir una vida diferent, veure créixer els seus fills, passar més hores a casa, estar més amb els amics, totes aquestes històries que abans, amb una jornada molt més estricta, no era possible. Tristament una mica, jo veig que hi ha una reversió d'aquesta tendència, no només del remot, sembla que algunes empreses estan tornant a aquesta obsessió pel presentisme i queda el dubte de què passarà també. En algun moment aquest tipus de condicions esdevindran més importants pels candidats que altres coses com el salari o altres coses així, òbviament. Bueno, o sigui, jo crec que i especialment en el món del software hi ha diferents prismes, no? O sigui, jo mai he estat en el punt on el prisma d'empresa, però sí que des de que porto equips, estic més en una posició de management, de fer hiring i tal, clar, veus cada vegada més una mica quines són les preferències dels candidats. Veus una mica més els avantatges que pots arribar a tenir quan tens una mentalitat o estàs obert a treball remot. Però treball remot bé, saps? O sigui, no és aplicar les mateixes pràctiques que s'apliquen en un horari de 9 a 5 en oficina, permetent que la gent faci el mateix des de casa. Perquè, clar, vull dir, si en comptes de fitxar en una oficina has de fitxar a casa a les 9, has d'estar allà clavat fins a les 5, si la gent espera que estiguis responent constantment a missatges quan fem servir canals de comunicació asíncrons i tal, vull dir, això no és treball remot. Això senzillament és a contracor acceptar una situació provocada per, malauradament, una pandèmia mundial. I crec que és el que ha passat i per això ara la gent s'està fent enrere i s'estan fent servir arguments, la
la meva opinió, tan buits com és que així estem tots junts, socialitzem, la fal·làcia de que aquí som una família. A mi això és una que a mi em rebenta moltíssim. Família en tinc una i no la puc veure tot el que m'agradaria perquè me fots estar aquí de nou així. O sigui que aquest és el contraargument que donaria jo a títol personal. Però és això, no? Si es canvia aquesta mentalitat, bueno, ho hem vist, no? Hi ha diferents models, hi ha el remote friendly, hi ha moltes empreses que aboguen i són advocats del remote friendly i, hòstia, es veu que bé, hi ha empreses que no, que prefereixen presencialitat i després hi ha aquest model híbrid, no? Alguns dies sí, alguns dies no i tal. Bueno, hi ha diferents approaches. Jo particularment soc bastant defensor del format del remot perquè he experimentat en les meves carns el que comporta. Però tornant una mica allò que me'n vaig per les branques, és això, no? Les possibilitats que et dona talent, el hiring, el poder obrir dintre de les possibilitats, no? Canvis d'ús horari, doncs, home, a vegades compliquen les coses, però tot i així és possible, es fa. Jo treballo amb 2 usos horaris diferents en el meu dia a dia i, bueno, hi ha coses, hi ha reptes, a vegades t'has d'ajustar una miqueta, però amb aquesta perspectiva, doncs és això, és de treballar amb Nord-Amèrica. Bueno, doncs durant el dematí potser prens una estoneta més relaxada, t'organitzes més, tens aquesta flexibilitat i, sobretot, de cara al treballador, tens el control tu del teu dia a dia. I això és algo que és impagable. O sigui, el poder-te organitzar de tal manera que pots fer la teva feina, la pots fer còmodament, la pots fer des d'allà on vulguis, perquè, bueno, en aquest sector que tenim la fortuna de que amb un ordinador portàtil i una connexió a internet decent podem fer pràcticament de tot. No ho sé, jo ho veig com aquest benefici, no? Aquest paradigma, aquest canvi de mentalitat que no s'ha arribat a entendre. Sí, estic d'acord. Jo la meva preferència personal, per ser molt clar, jo tinc una preferència per treballar des d'una oficina. Òbviament, com deia abans, defenso moltíssim la flexibilitat en horària i d'organitzar la feina com vulguis, però jo tinc una preferència que és treballar des d'una oficina per un motiu concret, i és que quan sóc a casa em costa molt trobar la frontera entre vida personal i vida professional i acabo treballant a hores molt estranyes, acabo desorganitzant la meva vida personal simplement perquè no tinc el rigor de centrar-me en una cosa simultàniament. Per tant, el meu fallback ha estat intento treballar des de l'oficina i només treballar des de l'oficina. Així sé que quan arribo a casa doncs la meva feina més o menys s'ha acabat. Pots mirar ocasionalment un correu, alguna cosa urgent que et truquin o alguna cosa així, però intento fer aquesta divisió. Tot i això, a més, a part d'això que deia, també a nivell històric, si miro la meva carrera, recordo molts moments on alguns equips han aconseguit desllorigar situacions complicades gràcies a 5 minuts de conversa informal davant d'una màquina de cafè o en una sala de reunions o davant d'una pissarra on hem pogut dibuixar 4 coses i decidir, sí, doncs provem això. Amb això estic intentant anar una mica als rituals i les eines digitals. Hi ha molta gent, potser és un tema generacional, podria ser, però hi ha molta gent que prefereix tenir un rotulador i una pissarra que tenim moltes de les eines digitals que tenim davant. Suposo que també és un tema de rigor, de com les utilitzem i de com les configurem i quines són les convencions que utilitzem dintre les empreses, però jo crec que hi ha una part del presentisme que sí que està motivat. Per això és important això que deies tu. Cada empresa trobi quins són els mecanismes que li aniran bé per organitzar el treball i de manera que no es perdi totalment una connexió humana entre la gent. Completament d'acord, però has tocat un tema que crec que és important, no? I has dit una paraula que és molt important, almenys per mi, que és la teva preferència. Clar. La teva preferència és treballar des d'una oficina. Pot ser una oficina de la teva empresa, pot ser una oficina d'un amic, pot ser... I això crec que és el que és
és maco i és positiu sobre abraçar aquesta filosofia de treball en remot i acceptar-la, no? Que és el treballador, al cap i a la fi, qui ha de fer la feina. Si la feina permet, evidentment, algú que està en un magatzem, algú que necessita fer una feina molt més manual, molt més, d'alguna manera, analògica, en comptes de digital, clar, doncs, evidentment hi ha coses que... Però tractant d'això, la preferència i el poder escollir és lo important, ¿vale? Treball en remot no vol dir sortir de l'oficina. Treball en remot vol dir donar la... Ojo, very opinionated, aquest comentari, però per mi treball en remot vol dir oferir la possibilitat de fer el treball des d'allà on es vulgui, sempre dintre d'un marc de la legalitat, no ens oblidem de que les empreses estan subjectes a lleis laborals i tal, i d'aquella manera que sigui més còmode pel treballador i per l'empresa també, ok? Vale? Aquestes eines, aquest d'allò. Poso un exemple. Jo porto molts anys treballant en remot, en model híbrid, en model full remote i tal. Jo, per exemple, soc molt analògic en el tema de prendre notes. Jo tinc la meva llibreteta, el meu boli, els meus pòstits jo també. I prenc notes, vale? Però després tinc una sèrie d'eines que em permeten comunicar, que em permeten compartir-les, que em permeten d'allò. Vull dir, tornem a lo mateix, no? El fet de tenir aquesta llibertat o tenir aquesta opció de, doncs, escolta, avui em toca fer una mica més d'extra time, doncs aquest matí aprofito i me'n vaig al súper i faig la compra. I així el cap de setmana doncs em puc organitzar millor. Aquest tipus de coses, vale? Mentre els objectius, mentre la comunicació i la confiança empresa-treballador funcioni bé, de manera bidireccional, jo crec que és algo que ofereix molt més benefici. Sí, estic d'acord. També potser podríem... No sé quina perspectiva tens tu. Imaginem la situació d'una empresa que mai ha treballat en remot, on tothom ha estat a casa i arriba la pandèmia, han de treballar en remot i han estat fent software a cop de post-its que estan enganxats en una paret de l'oficina, han estat fent els code reviews en persona, han estat fent... Bé, tots els rituals han estat basats en una comunicació cara a cara. I de cop i volta fan aquest salt, no només en remot, sinó també en més asíncron. Òbviament, moltes no ho han fet, per això estan ara revertint la tendència, però aquelles que ho han fet, tu quines creus que són aquestes coses que fan que una empresa pugui, o que un equip de software, per exemple, pugui funcionar bé amb aquest mode més distribuït? Potser dono un approach bastant innocent, no? Ara, però realment crec que la pandèmia, per aquestes empreses que ho han fet o que ho han continuat fent d'aquesta manera, potser ja tenien un model més orientat, encara que fessin presencial, encara que estiguessin a l'oficina i tal, jo crec que el tipus de procediments que feien servir, la manera de treballar, la manera d'operar ja estava molt més orientada a això, no? A confiança, a equips en els quals el micromanagement no és algú que predomina, vale? El fet de, anem a parlar d'un cas exemple, dailies, vale? Equips de Scrum, dailies, on una daily és una manera de compartir aquells ítems del dia o del dia anterior en els quals has avançat i tal, una daily que dura 10 minuts, vale? Com a molt, en un equip de 4 o 5 desenvolupadors, amb un IEM, amb un producte i tal. 10 minuts màxim. Vale? Compartir informació, anar al gra i saber, vale? Que la resta de l'equip pot necessitar ajuda i tal igual. O dailies en les quals són un interrogatori. Crec que, et veig a sentir, crec que tots hem estat en aquests entorns en els quals és una daily en la qual la gent està callada, hi ha una persona preguntant als altres. Vull dir, això ja és un símptoma de que serà molt difícil anar cap a un entorn remot. Vull dir, a vegades les eines ens facilitaran molt les coses, però allà on s'ha de parar atenció és en les maneres de fer, no? Una mica la cultura, quin és aquest moment en el qual podem dir
si avui em connecto a les 3 de la tarda, la resta de l'equip ha començat a treballar a les 9 del matí, podré tenir la informació fluirà si necessito alguna cosa, tant com a desenvolupador, com a manager, com a producte, com el que sigui, dintre d'un equip. O sigui, aquest crec que és el punt important. Sí. O sigui, i després, així com a consell, no? Ja hi ha empreses que fan aquestes coses i que porten molts anys fent-les. Empreses que vulguin abraçar aquest model i que necessitin ajuda, perquè no és algo fàcil. O sigui, realment no és algo fàcil. O sigui, estem en un moment ara en el qual la informació, podcast, contactes, networking és primordial i es pot demanar ajuda. O sigui, es pot demanar ajuda a empreses, en plan, escolta, com ho feu, això? I crec que això també fomenta una altra cosa, no? Que és poder expandir aquests horitzons d'aquesta cultura diferent, vale? De lo que s'ha estat fent els últims 20 anys en molts sectors, vale? Inclús en el sector tecnològic. Hi ha empreses en el sector tecnològic que a dia d'avui, l'any 2023, segueixen en pràctiques de fa 20 anys. Sí. Ja no només a nivell de desenvolupament, a nivell de pràctiques en general, de recursos humans, de controlar l'empleat, del fitxar, de les hores... Vull dir, totes aquestes coses crec que poden anar cap a un camí i que hi ha altres empreses que poden donar un cop de mà molt i molt gran a afavorir aquesta mentalitat. Estic d'acord. Tornem al tema amb el que hauríem. El tema confiança és crucial perquè això funcioni, tenir unes converses obertes i també tenir una amplitud de mires per organitzar la feina d'una manera distribuïda. Vull dir, gran part de les peces de softwares grans que s'han escrit a la història, Linux, Apache, tot això s'han escrit amb equips o amb persones individuals que no s'han vist mai en persona, que s'han sincronitzat a través d'una llista de correu, però cadascú més o menys tenia una àrea de domini i una confiança cap a l'altra gent amb la que estaven treballant i una manera de donar-se feedback obert en quant a la feina. I cadascuna d'aquestes persones dormia a la seva hora o vivia en el seu lloc del planeta. I realment això no ha estat mai una limitació. O fins i tot dins d'empreses més grosses, molt del software gran que s'escriu, Google, tot això l'escriu amb equips que estan en zones horàries totalment diferents. O sigui, és possible. És totalment possible, però cal adaptar els rituals i no és una cosa que decideixes fer d'un dia per l'altre sense canviar res. No serà possible. Durant la pandèmia, clar, hi havia una mica d'esperit de supervivència en el sentit de que ho hem de fer funcionar com calgui, però tampoc era molt sostenible. Hi havia molta gent que també la veies molt cansada, molt esgotada d'estar en trucada darrere trucada des de casa. Empreses que necessitaven sincronia constant han estat aquelles on la gent ha acabat més cremada, també. I tot això apunta en que cal confiança i cal obertura de mires en quant a com organitzar la feina. I ojo, que a mi m'agradaria remarcar, la meva postura, a mi m'agrada el remot, però valoro moltíssim els moments en equip, els moments a l'oficina, els moments de compartir. Però crec que aquests moments t'obren altres vessants, no? Quan, per exemple, amb un equip decideixes, ostres, anem un dia a l'oficina tots plegats, potser és el dia que fa servir unes hores però després és el dia que al final decideixes fer una cervesa amb tot l'equip. Se t'obren altres tipus d'interacció, se t'obren altres possibilitats de conèixer també els teus companys amb una mica més de focus, no? Vull dir, a veure, tothom treballa amb objectius, tothom treballa, doncs això, no? Una empresa per guanyar diners, perquè malauradament vivim en una societat en la qual per guanyar diners hem de treballar i necessitem diners per viure. Però jo ho veig ara en el meu dia a dia, doncs, en la meva feina, comencem a fer això, no? Ostres, venim els dijous, quedem i fem unes cervesetes després de treballar. Ostres, això uneix molt. Això et pavimenta el camí per establir aquests vincles, aquesta confiança, allò.
i és molt, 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 molt útil. O sigui, crec que és molt, molt útil en aquest aspecte. Sí, un aspecte interessant que he sentit esmentar i crec força, de fet, és que l'arribada d'una persona nova a una feina o el canvi d'equip d'una persona en un entorn distribuït pot ser molt més costós per la persona i també per la feina, en el sentit de que quan tens algú assegut a 3 metres teu que li pots anar preguntant, escolta, i això com va, i això com funciona, i això per què ho vau decidir així, i això com vau arribar a aquesta conclusió, i per què no fem això, doncs mira, perquè ja ho hem intentat 4 vegades i no ha funcionat, i coses d'aquest estil. Clar, el remot o les jornades menys síncrones fan que aquesta experiència pugui ser bastant més dura, sobretot per la gent més júnior o la gent que necessita una mica més d'empenta. La manera com jo trobaria que és interessant mitigar totes aquestes coses és ser bastant rigorós, documentant decisions tècniques, ser bastant rigorós sense fer documentació, sense fer molta palla, per dir-ho d'alguna manera, documentar les coses importants, aquelles coses en les que creiem com a equip, aquelles coses en les que creiem com desenvolupem software, com a l'empresa, com les diferents peces es connecten entre elles, i tot això encara ho fem d'una manera molt social que fa que realment pugui ser bastant complicat per les persones que arriben en un lloc, i és una cosa en la que crec que hem de parar força atenció, perquè clar, òbviament pots tenir gent que estigui molt perduda durant molt temps i que no se sentin bé amb la seva feina. Sí, onboardings i tal, crec que sí, és aquells moments en els quals depèn de la natura de l'equip, no? Si ets completament distribuït, que no tens ni oficina i tal, doncs, clar, vull dir... Però tu mateix ho has dit, o sigui, això t'obre la porta i et força, en certa manera, a parar atenció en coses que si no tinguessis aquesta necessitat d'evitar que algú es senti perdut, que no tingui aquesta capacitat de preguntar i respondre, no? Per exemple, documentar és algo que, home, tots ho hem experimentat, no? Quan tens una documentació bona, i per bona vull dir no molt extensa, sinó concreta, no? Que les coses importants estiguin realment documentades, que tinguis guies de, doncs muntar-me un entorn de desenvolupament amb aquest projecte són pam, està aprovat, és algo que està viu, és algo que a mesura que la gent va entrant, va enriquint, va complimentant i llavors va evolucionant. Jo crec que això és el que et dic, no? En entorns en els quals no em cal documentar-ho, perquè si tinc un dubte li pregunto al company que tinc a 3 metres, bueno, sí, clar, et solventarà a tu en aquell moment el d'allò, però es tornarà a repetir en el moment en el que comenci a entrar algú. Llavors, veus el que et deia, no? És una mica quines portes t'obre de cara a poder millorar aquest tipus de procediments, aquest tipus de pràctiques que, bueno, en equips tecnològics doncs, acostumen a ser bastant necessàries. Una altra cosa que m'acaba de venir al cap, no? Tots, bàsicament, durant els últims anys hem fet servir sistemes de missatgeria, no? HipChat, fa molt de temps, vale? Ara el Teams, Slack i tot això. Slack té una cosa que no descobriré res a ningú, no? Té els canals públics i els canals privats. Una cosa que, per exemple, jo estic fent últimament amb els equips amb els que treballo, no tenim canals privats. Tot és públic. Vale? Intentar tenir el mínim de canals. Tenir un on es comuniqui tot i després, doncs, si tenim temes específics i tal, canals públics, ad hoc, efímers, que poden tenir d'allò. Converses privades? Cony, evidentment. Saps? O sigui, ahir vaig veure una pel·li de net. Collons, això no cal que ho posis en el canal d'allò. O potser sí, no? Alguna cosa que fem en els nostres dailies a vegades és acabem la daily parlant una miqueta de, doncs mira, ahir vaig veure aquesta sèrie, un trunyaco tremendo i tal i qual, i bueno, et trenca una miqueta la rutina aquesta i la fredor a vegades que té el remot o la pantalla i tal, i et permet obrir doncs a vegades una conversa, l'altre ja està fet. Però és això, no? També les eines que ens faciliten
fer aquestes coses i quin ús en fem d'elles. Perquè, clar, si una eina pensada per obrir una finestra de comunicació, una finestra d'informació, una finestra de connexió, perquè al cap i a la fi aquestes eines estan pensades per connectar, però no per connectar un a un, o sigui, són eines d'equip, principalment. Comencem a converses privades i tal, i per què a vegades es donen aquestes converses privades? Perquè no hi ha confiança, a vegades hi ha por, hi ha aquesta vergonya, hi ha aquest moment de, no sé si fer aquesta pregunta tal i qual. Llavors ja ho encadenem una mica amb aquesta cultura de la confiança, del assenyalament, del no em sento segur. Bueno, és una mica anar encadenant aquests aspectes que crec que es poden anar treballant i al final acabes tenint uns moments en els quals dius, bueno, tinc un dubte, el poso aquí. Però i si a algú no li sembla bé que posi aquesta pregunta aquí? Doncs que ho digui, no passa res. Que em dirigeixi al canal que ho haig de preguntar. No hi ha cap problema. El text, a vegades la comunicació per text, és molt malinterpretable. Sí. O sigui, és molt malinterpretable. No tothom ens comuniquem de la mateixa manera, no tothom parlem de la mateixa manera. Les barreres de llenguatge en equips distribuïts a vegades té això, no? I no tens el mateix vocabulari que un anglès nadiu, per exemple. Amb la qual a vegades estàs més limitat o a vegades et venen amb alguna cosa que no acabes d'entendre. Vull dir, és així. Però, doncs això, no? Confiança, canviar una mica la cultura, obrir mires, ens facilita molt i pot ser una bona eina en comptes d'un arma en contra de nosaltres mateixos. Deies això de l'Slack. Potser algun dia hauríem de dedicar-hi un episodi. Una experiència que tinc jo on ens vam equivocar força, nosaltres a una feina anterior teníem bàsicament canals de Slack temàtics, canals de Slack de 1000 coses, i cada equip tenia el seu canal de Slack. Va passar, clar, a la feina teníem, no sé, com 5.000 components de software que estaven activament mantinguts, i cadascun d'aquests components doncs, tenia un ownership i hi havia un equip darrere que el portava o que el desenvolupava o que en sabia alguna cosa. En una empresa amb milers de treballadors, tenir-ho d'aquesta manera obligava que tots aquests treballadors havien de tenir una manera de descobrir amb qui parlar sobre una certa cosa. I això és un problema de metadades que escala molt malament, de metadades d'organització que escala molt malament. Per tant, aquí una mica el meu viatge ara seria sempre tenir canals molt temàtics, o sigui, canals que parlin, jo què sé, del perímetre dels teus servidors web, en lloc de canals on hi hagi relacionats amb l'equip que porta els frontals. DevOps, exacte, el canal de DevOps. Perquè això és una barrera molt gran, perquè bàsicament el que passa és que qui porta més temps ja té les connexions fetes i sap a quina porta s'ha de trucar, que això és natural i òbviament ha de ser així, però per la resta de gent, o sobretot quan es canvien els ownerships d'alguns components i tot això, és un desgavell de canals. Havíem arribat a una situació on hi havia, no me'n recordo, però més de 3.000 canals d'equips i després alguns temàtics, i això era una cosa bastant difícil de gestionar. Per tant, arribats a certa mida, les convencions en com es fa la feina són encara més importants. I després una altra idea que potser per anar tancant aviat, però ja portem una estona. Una altra idea que a mi m'agradaria ressaltar de la feina distribuïda i en remot i de pràctiques d'aquestes modernes, bé, potser dues coses. La primera és, aquí estem parlant des d'un angle on tenim assumit que la nostra feina es pot fer de manera distribuïda perquè treballem amb eines digitals. Però la realitat és que hi ha moltíssima gent que també treballa amb eines digitals, amb feines molt més tradicionals. Hi ha un munt de feines, de recursos humans, administracions, gestions, nòmines, gestories, moltíssimes coses, on algunes d'elles poden necessitar, per exemple, un telèfon físic, una línia de telèfon, però això tampoc és una limitació, perquè avui en dia hi ha maneres molt fàcils de tenir centraletes distribuïdes i coses d'aquest estil, on la gent podria arribar també a treballar de manera distribuïda, on potser el nivell de confiança i el nivell d'acceptació d'aquesta flexibilitat que discutíem encara és més baix, i jo crec que és un
és un aspecte crucial de que no només això sigui una cosa relacionada amb la gent que fa software. Això, la societat se'n pot beneficiar molt. Òbviament, sempre hi haurà feines que requeriran una presència física i aquestes no es poden canviar, es poden flexibilitzar una mica, però no. El tema remot no és una opció. Però n'hi ha moltes d'altres. Una gran majoria, segurament, en una societat com la nostra, on si s'aconseguís elevar aquesta confiança vers el treballador i els equips i tot això es podria optimitzar molt. I a més, jo crec que el planeta ho necessita. Vull dir, no és de rebut haver de dimensionar infraestructures que han de funcionar en pics cada dia a les 8 del matí, a les 9 del matí, a les 10 del matí i després a les 5 de la tarda, a les 6 de la tarda, a les 8 de la tarda. Això no és de rebut i això també és una manera d'evitar que ens rebentem el planeta abans d'hora. El rebentarem igual, segurament, però són coses que són importants per la societat. I no ho sé, i sembla que moltes feines encara disten molt d'aquest nivell de confiança. Bueno, estic d'acord. I un altre punt que també em ve una miqueta al cap, no? Vull dir, el sector tecnològic de fa uns anys, pocs, no? Però està com amb una tendència de retallar costos. Vull dir, portem un període d'any i mig, 2 anys, en els quals s'estan retallant en persones. O sigui, el primer que s'acostuma a retallar quan s'han d'optimitzar costos, s'han d'optimitzar pressupostos i tal, s'acostuma a ser en persones. Però, escolta, aquests béns immobles dels quals es disposa, dels quals es fa servir i tal, no ens oblidem que això costa molta pasta, Això costa molta pasta. Un canvi de mentalitat, m'agradaria veure quant de CFO d'empresa posant-li ben presentat l'optimització en lloc físic versus distribuït amb el cost que comporta, no? Preparar tota una empresa per això. M'agradaria veure quanta sorpresa hi ha en el realment si era necessari, no? Fer aquest cost humà. Estic obrint un meló que ens donaria per un altre episodi, però bueno, David. Molt bé. Gràcies. Fins la propera. Fins la propera. Apa.